El que està passant amb els treballadors de l'empresa d'aluminis Baus de Sogor és l'exemple de per què molta gent pensem que no hi ha justícia al nostre país. És intolerable que a 23 treballadors se'ls demani més de 3 anys de presó per exercir el dret a la vaga en 2007 i que ara per una errada de procediments s'ajorni el judici fins al 2017 és una aberració.